Molt a guanyar i poc a perdre. Amb aquesta premissa, el Sant Cristóbal visita diumenge el líder, el Prat, amb l'objectiu de fer un bon partit i mantenir la dinàmica de les tres darreres jornades. Els parroquials han sumat 7 dels últims 9 punts possibles, derrotant equips contrastats en la categoria com l'Europa o el Figueres. Això els ha permès instal·lar-se en la zona tranquil·la de la classificació, novens amb 8 punts. El conjunt d'Oliver Vallabriga ha guanyat en confiança i ho vol aprofitar en la seva visita al municipal Sagnier, tot i que és conscient de la dificultat d'aquest partit. El Prat, que no coneix encara la derrota ni ha encaixat cap gol, ve de guanyar 2-0 al Castelldefels. El hecho de ganar y conseguir 7-9 nos da una confianza enorme al equipo y eso que nos llevamos y para afrontar los siguientes partidos. Ahora toca contra el Prat, pues habrá que, sabemos que es un rival complicado de los que va a estar arriba, pero habrá que trabajar, intentar competir y a ver si podemos sacar algo. Sí, es un partido muy, muy difícil, pero sí que es verdad que nosotros no tenemos nada que perder. Hemos afrontado 3 partidos y al sacar 7 puntos, ya digo, venimos, yo creo que este partido nos llega en nuestro mejor momento y a partir de ahí pues vamos a ir el domingo a competir, a intentar ganar. Partimos de la base donde creemos que la posesión del balón será muy elevada para ellos. Entonces, bueno, nos tocará trabajar, sufrir sin balón, correr sin balón, estar muy concentrado y bueno, pues a lo mejor tenemos que trabajar un poco más defensivos a lo que estamos acostumbrados. Per aquest partit, el tècnic del Sant Cristóbal manté la baixa del Mirall, a la qual s'afegeix Hassen per sanció. Marc Vilajosana ja s'entrena amb l'equip, mentre que Karim, Mario i Edu arrosseguen molèsties. Qui no continua és Adri Ruiz, que s'ha desvinculat del conjunt parroquial per fitxar pel Cavà. Alejandro Fernández Pérez serà l'encarregat de dirigir aquest partit, que començarà a les 12 del migdia i que es podrà seguir per la ràdio municipal de Terrassa.